Hola i benvinguts! A veure, hi ha cançons que són molt més que una simple melodia i avui analitzarem una que és, de fet, tot un manifest. Sota un so contundent amaga capes d'història, de rebel·lió, vaja, de molt de significat. Anem a descobrir què hi ha realment darrere de les criades. Uf, aquesta frase no demana permís, És literalment una porta que es tanca de cop. Una negativa rotunda. Des del primer segon ja saps de què va la cosa. Desafiament pur i dur. I aquí, just aquí, és on comença tot. Val, una cançó de desafiament. Però d'on surt aquesta veu tan potent? Qui hi ha darrere d'una lletra tan directa? Per entendre la cançó, el primer que hem de fer és conèixer les artistes. Doncs són elles Robastessa, un grup que ve del Camp de Tarragona i que, vaja, no es queden a la superfície. Converteixen la seva música, aquesta fúsia de folk, en una autèntica eina de reivindicació. Les seves cançons, clar que sí, fan ballar, però la seva intenció va molt més enllà. Busquen remoure consciències. Llavors, la cançó arrenca amb això, amb un no a les feines de casa de tota la vida. Això de cosir botons o fer la vora dels pantalons. Pensem-hi un moment. No són només tasques, oi? Simbolitzen un rol que s'ha assignat durant segles, un servei que aquí, de cop, es nega. I alerta, perquè aquest és només el primer pas d'una rebel·lió molt més gran. Clar, perquè la cançó no es queda en una declaració d'intencions i prou. El que fa és molt més potent. Ens submergeix en històries, escenes superíntimes, molt personals, on tot aquest desafiament cobra vida. I què veiem? Doncs són com flaixos. Moments que canvien una vida per sempre. Una parella d'avis que ja no es diu res, només silenci. Algú que s'encara a una infidelitat. Una noia que es troba sola davant d'un embaràs que no esperava. O la valentia que cal per dir a la mare que estimes una altra dona. Cada escena és una petita bomba, un acte de ruptura. Val, tot això està molt bé, però d'on surt tota aquesta ràbia? Aquestes històries són d'ara, són modernes, però la força que tenen sembla que ve de molt, molt lluny. Llavors, quina és la connexió? Què té a veure negar-se a cosir un botó amb totes aquestes crisis personals tan profundes? Doncs bé, per trobar la resposta no hem de mirar al present, hem de viatjar enrere, molt enrere, concretament a les cendres d'un incendi. Un incendi que va canviar la història i que va tenyir el cel d'un color que avui ens és molt familiar. Som-hi! Viatgem fins al 8 de març de 1911. Tenim un grup de dones treballadores d'una fàbrica tèxtil. Penseu-hi, dones que cosien, que tenyien, que teixien i que estaven en plena lluita per a millorar unes condicions laborals que eren terribles. I just enmig d'aquesta protesta va passar el pitjor. 142. Aquest és el número. Deixem que ressoni una mica. 142 dones. Dones que van morir aquell dia. Mortes lluitant per drets que avui ens semblen bàsics, fonamentals. 142 vides. Però hi ha un detall que ho connecta tot. Els testimonis d'aquell dia van explicar una cosa increïble, que el fum que sortia de la fàbrica en flames era de color lila, morat. Per què? Pels tints de les teles que s'estaven cremant. I aquell color va quedar gravat per sempre com el símbol de la lluita feminista. I aquí, pam, tot encaixa. De sobte, els botons i les vores de la cançó de Robastessa ja no són una simple imatge, oi? No. És un homenatge directe. És un fil invisible que connecta aquesta cançó d'avui amb aquelles dones de 1911. La lluita, en el fons, és exactament la mateixa, només ha canviat l'escenari. Així que queda clar, oi? La cançó no és només un recordatori d'un fet històric i prou. No, va molt més enllà. El que fa és apuntar i disparar directament contra l'estructura social, la mateixa que va permetre aquella tragèdia i que ha perpetuat uns rols de gènere molt rígids. I és un xoc de mons, bàsicament. D'una banda tenim l'ordre de sempre, la dona a casa com a cuidadora, l'home fora com a proveïdor. I de l'altra, el que crida la cançó, que una persona estima qui vol, que hi ha dret a decidir sobre el propi cos. Un rejull total, vaja, els papers que ens han assignat. És que la cançó va directe a trencar normes que no estan escrites enlloc, però que pesen com una llosa. Per exemple, doncs l'expectativa que la feina de casa és cosa de dones, la idea que la cura dels altres és només responsabilitat femenina, o el fet brutal que històricament moltes dones no tenien dret a pensió, perquè el seu treball a casa simplement no comitava. La cançó el que fa és plantar-se i dir ja n'hi ha prou. Val, anem ligant caps. Com tot aquest pes de la història, tota aquesta càrrega social,
com es condensa en una cançó d'ara? I sobretot, quin significat té avui en dia? Doncs la conclusió és bastant clara, no? Les Criades no és només una cançó. És un manifest, és un pont gegant que connecta les lluites d'avui, la lluita per l'autonomia personal, amb la memòria, amb el sacrifici de totes les dones que van lluitar abans. I al final, la cançó ho deixa tot en un missatge que és universal. Una dona ha d'estimar qui vulgui, un home ha d'estimar qui vulgui. Tota la lluita es redueix a això, a una idea que en el fons és supersimple, però també superradical, la llibertat. La llibertat de triar qui estimes, com vols viure i quin és el teu lloc al món, sense que ningú t'ho imposi. I tot això ens porta a una última pregunta, oi? Quina història s'amaga a la música que escoltem cada dia? Quantes cançons tenen a dins històries com aquesta? Lluites, ecos del passat i ni tan sols ens n'adonem? Potser la pròxima vegada que soni una cançó val la pena escoltar-la amb unes altres orelles.